Quina tropa multicolor! Hem vingut a Galícia, a la zona de Folgoso d'Oc-Ourel, per recórrer alguns dels seus barrancs. Avui, l'objectiu és el barranc de Carballido, en els seus trams superior i mitjà. És un descens aquàtic per un entorn molt vegetal i humit, amb la verdor característica de Galícia, que en alguns moments recorda la selva tropical. Recollim el segon ràpel. Aigua. Sí, hem deixat el l'anterior. Jo he muntat aquí, però allà n'hi ha un. Però que hi ha aquí? Hi ha un quimet. Ràpel de 22, teòric. Ràpel de 22, llarg. Vamos a ver si la fraccionamos, ¿eh? Por eso, Sí, porque ahí por la recuperación más tiene que haber algo. de tronc. No, estic, sí, que fa il·lusió d'un picolot, perquè un poc de pressió. Polin. Transició fins al pròxim ràpel després del de 22. El Rafael baixant. Salamandra jaspeada. Sembla ser que és el de 13 metres. Adéu, maco. Ei. Ho he posat en seqüència, perquè com que la veu no me la sent, ho he posat en seqüència. Abans, quan estic gravant... Ràpel amb fregament, després de la cascada. Petit ràpel de 2 metres. Hem arribat a la confluència del nostre torrent amb el de Cuitalades. Aquí comença el tram mitjà del barranc de Carballido. Segon ràpel de l'inferior.
todo lo que sí. Rapen en croquetas. La part mitjana del Carballido és encara més lúdica que la superior, amb ràpels curts, passamans, tobogans i molta verdor. Va sol, Costa Rica.